Festa del Pi. El patrimoni immaterial més preuat de Centelles és la Festa del Pi, amb arrels profundes i amb trets ben característics de la manera de ser i de viure d'un poble. La Festa del Pi segueix una cronologia invariable que ha fixat un poble que, en ple solstici d'hivern, surt a tallar el pi més bonic de la contrada i l'ofereix engalanat a la seva patrona, Santa Coloma, mentre ho festeja amb una traca eixordadora d'escopetes i trabucs. Després d'haver marcat el pi uns dies abans, la festa comença el dia 30 de desembre a les 7 del matí amb l'assistència a missa primera, a la sortida de la qual ja es deixen sentir els primers trets de les escopetes. Després, els galejadors, en comitiva, van al bosc per, després d'un bon esmorzar, tallar el pi a cops de destral. Un cop tallat, es puja a força de braços al damunt del carro que el transporta, sempre dret, fins a la porta de l'església. Una vegada dins s'engalana amb neules i ramells de pomes i tots els assistents canten l'himne a Santa Coloma, patrona de Centelles.